El Club Natació Terrassa ha sumat la primera victòria a la Lliga Premat Femenina de Waterpolo. Ho ha fet a l'àrea olímpica imposant-se per 11-5 a l'Escuela de Waterpolo Zaragoza. Després d'enfrontar-se en les dues primeres jornades a dos dels rivals més durs de la competició, Sant Andreu i Mataró, aquest cop les agarenques no han tingut massa problemes per imposar-se a un equip que està cridat a transitar per la part baixa de la classificació. I això que el partit ha començat igualat, amb un empat a dos al primer quart. Cada gol del Terrassa era respost per les aragoneses. La clau ha estat el segon període, quan l'equip de Xavi Pérez ha aconseguit un parcial de 3-0 i un avantatge definitiu al marcador gràcies a dos gols de Martina Cardona i un d'Elia Montoya. La diferència s'ha mantingut fins l'últim quart, quan un altre parcial de 3-0 ha acabat de sentenciar el maig i sumar els tres primers punts de la temporada. Ya tocaba. Estos tres puntos eran necesarios después de todo el trabajo de la pretemporada y todo, nos venían bien. Teníamos ya ganas de tenerlos. Portàvem uns dies que l'equip havia millorat, que anàvem amb el camí que ens interessa a nosaltres i per fi un partit on el controlem des de principi i fi, on defensem molt bé, on tenim molt poques errades en defensa i a més estem correctes, no molt encertats, només estem correctes de cada gol i una bona victòria que referma que l'equip segueix amb creixement, amb progressió. El calendari no és gaire benèvol per al Club Natació Terrassa en aquest inici de Lliga. La pròxima jornada, el 10 de novembre, toca visitar la piscina del Sabadell.